Diumenge es va celebrar un clàssic dins del món de l'esport comarcal, la pujada de Bagà a Coll de Pal. La prova puntuable pel Campionat de Catalunya finalitza als 2.000 metres d'alçada. Uns 100 esportistes van prendre la sortida i la coincidència amb altres proves va fer minvar la presència de corredors. El primer va ser Joan Rossic, de Manresa, i en dones Teresa Font, també de Manresa.